just abans de començar, amb el teatre aquest estàvem parlant de la por escènica que sempre té un quan comença una xerrada, per molt que hagis fet 1000 classes i no sé quantes dotzenes de conferències, sempre hi ha una mica de por escènica. I estava recordant el primer cop que vaig pujar dalt d'un teatre. Tenia al voltant d'uns, no sé, 8 o 9 anys. Se'm va acudir apuntar-me a l'escola on estudiava jo en aquella època a un grup de teatre. I el primer dia la persona que portava el grup ens va fer pujar a l'escenari i ens va fer actuar, no recordo què ens va fer, ho he oblidat completament, ara veureu per què, però després de la meva petita actuació inicial, el seu comentari va ser: tu no serveixes per fer teatre, millor dedica't a ser l'acomodador. Parlo de fa més de 40 anys d'això, i dubto que ara cap professional de l'educació faci un comentari com aquest als seus alumnes, però feia temps que m'hi pensava i no sé per què m'ha vingut al cap. Us parlaré de neurociència relacionada amb l'educació. Abans de començar, un parell de comentaris que m'agrada sempre fer. El primer són comentaris de coses que algun cop sé que alguna persona ha pogut pensar. El primer és un comentari sobre, potser algú està pensant, bufa, ara ve un neurocientífic a parlar-nos sobre el cervell, segur que farà servir 1000 paraules estranyes que no n'entendrem cap. Doncs ho sento, no faré servir cap paraula estranya perquè precisament penso que la gràcia està en poder mantenir un col·loqui i un diàleg. A la mateixa conferència feta en un fòrum científic, en un congrés entre especialistes, el llenguatge seria diferent, fent servir paraules que honestament a vegades no ens entenem ni entre nosaltres mateixos, perquè que no trobem la paraula adequada, ens inventem una de nova. És clar, fins que no la fas popular només la coneixes. El segon advertiment és similar, també comença amb un bufa. Ara ve un neurocientífic a parlar-nos d'educació. Segur que ens dirà que tot el que estem fent ho estem fent malament i voldrà que ho canviem tot. Doncs també sento desenganyar-vos perquè no serà així. Perquè precisament, i per mi és la gran gràcia que tenen els estudis en neurociència aplicats a l'educació, és que el que fan és explicar per què tot allò que la pedagogia moderna, entesa en sentit ampli, som país de grans pedagogs, de molts i grans pedagogs, alguns molt famosos, Ferrer i Guàrdia, Rosa Sensat, i d'altres no tan coneguts però igualment importants, doncs tot el que la pedagogia moderna, entesa en sentit ampli, ja fa dècades, moltes dècades, que està dient, funciona, perquè el cervell funciona d'aquesta manera. Hi ha estratègies pedagògiques que no funcionen, perquè el cervell no funciona d'aquella manera. I per tant, és com intentar fer un cotxe amb borxata. No funcionarà perquè necessita un altre tipus de carburant per poder funcionar, o una pila elèctrica. Per tant, no aporta grans canvis. A vegades m'agrada dir, no és que m'agradi dir, a vegades em sento una mica estafador amb el sentit que, ja ho veureu, la neurociència no aporta cap canvi substancial. Però el que fa per mi és molt important, i és refermar les conviccions que ja teníem i donar-nos arguments per defensar-les. Arguments que fins ara eren pedagògics, que no és que no siguin importants, és clar que ho són, però el moment en què hi ha una altra branca del coneixement que ho recolza, tenim molt més pes per defensar una sèrie de coses que encara a vegades es posen en dubte. Llenço una pregunta inicial. Vosaltres creieu que és certa aquella frase de que, l'haig de dir en castellà perquè és com em surt millor, la letra con sangre entra, no sé perquè en català no sona bé, però és igual. Creieu que és cert? Creieu que es pot aprendre amb por? En el fons el que està dient és això, si es pot aprendre
amb por. Després, quan arribi el moment, us demostraré que sí, que la por és una estratègia pedagògica i que es poden aprendre moltes coses amb por. Ara direu, això no ho diu la pedagogia moderna, no ho diu, tranquils. Però us demostraré, o intentaré explicar, que aprendre amb por té conseqüències a mitjà i llarg termini radicalment diferents a aprendre amb plaer, a aprendre per motivació pròpia. Llenço la pregunta aquesta i anem fent. Si us interessa el tema, hi ha una sèrie de llibres que a mi m'agraden que parlen sobre això. Jo us recomano que segur que interès, que en busqui algun, que se'n llegeixi. Podeu demanar, no sé, als del CRP que els comprin i us els deixin, per exemple. No ho sé, és igual. Aquí n'hi ha només uns quants. A mi m'agrada molt els llibres de José Antonio Marín, és un filòsof que fa anys que es dedica a això. Francisco Mora també en té algun, aquest, Neuroeducación. M'agrada també molt aquest que hi ha al principi, perquè als nens no els agrada anar a l'escola. Penso que dona idees molt interessants. L'últim de dalt, de la filera de dalt, l'he posat perquè el vaig escriure jo, Educació per una cultura de pau, una proposta des de la pedagogia i la neurociència. Vaig escriure amb una col·lega que és pedagoga, té una part de pedagogia i una part de neurociència. Inclou algunes de les coses que diré avui. Està molt enfocat, això sí, a un tipus o una... ensenyar als alumnes a gestionar els conflictes de forma no violenta. A banda d'aquests llibres i molts altres, jo sé, el que sí dic també és, si en llegiu algun, llegiu-lo, però sigueu sempre crítics, i això és molt important. Diuen coses molt interessants, però un ha de ser sempre crític, no us ho creieu tot. Per què? Fins i tot el que us diré jo ara, no cal que us ho creieu tot. Per què? Perquè la ciència continua avançant i potser ara hi ha coses que veiem d'una manera que d'aquí un any, 2, 10, no és que siguin radicalment diferents, no ho seran, però potser hi haurà subtileses diferents. I després perquè és molt fàcil explicar coses de manera general, com faré jo aquí o com fan tots aquests llibres. Però quan arriba el moment d'aplicar-ho a l'aula, cada grup aula és diferent, cadascú de nosaltres és diferent i té unes habilitats i unes febleses a l'hora de fer classe i val la pena aprofitar les fortaleses. Per tant, no tot és aplicable en cada situació. Dèieu, cadascú de nosaltres és diferent, cada grup aula és diferent, cada centre escolar és diferent, cada barri és diferent, cada ciutat, cada poble és diferent, té el seu substrat social i econòmic, cada país és diferent. Per tant, sempre llegir-ho amb la crítica de dir, i això aplicat al meu cas, a mi com a persona, a la meva aula, al meu centre, què em puc treure d'això? També, si us interessa, des de fa 3 anys, ara fa temps honestament que no ho faig, però tinc un blog a la comunitat virtual del diari Ara, des del juliol que no hi he penjat res, es diu El Cervell, amb B alta, no és una falta ortogràfica, és perquè és un joc de paraules, el nom és Cer-Vell, perquè així jugo amb el cervell i vell de bonic. Com que això ho teniu i aquell enllaç està actiu senzillament, quan us passin el PDF d'això que queda a sobre, entreu, hi ha més de 40 articles que tracten alguns dels temes que diré avui i d'altres, per si us interessa el tema aquest. Tinc a punt l'article que volia penjar al setembre, però no l'he penjat perquè m'han canviat la plataforma del blog i, honestament, no l'entenc. Estic esperant que algú... Soc un immigrant digital, no soc un natiu digital, i com la major part dels que estem aquí, I la veritat és que, a més, tampoc no he tingut temps per dedicar-me tot un matí a aprendre com funciona. També, si us interessa, a la banda de baix, allà hi ha la meva pàgina web on penjo tots els articles que vaig publicant, alguns de neurociència i molts que no. També, per si us interessa, allà trobareu fins i tot material potser per les vostres classes. Tots són articles de divulgació, publicats la majoria en diaris, n'hi ha més de
500 dels últims 15 anys, per tant podeu treure informació d'allà si us interessa. Dit això, anem a parlar del cervell. Què és el cervell? El cervell és l'òrgan que tenim dins del crani, és l'òrgan que serveix per fer bategar el cor, regular la pressió sanguínia, coordinar els moviments, adaptar-nos a l'entorn a través dels comportaments, és a dir, gestionar els nostres comportaments, i faig èmfasi en això perquè després veurem que és molt important. És un òrgan que té la mida d'un coco, pesa al voltant d'1,5 quilograms, no sé si n'heu tocat mai cap humà, suposo que no, però de xai, això, té la textura de la mantega freda, té una sèrie de solcs per fora que fan que sembli com una nou. Els saxons anglesos i americans diuen que sembla una coliflor. Quan la primera vegada que vaig fer una conferència allà i els vaig dir té forma de nou, em van mirar amb cara de dir què diu, si té forma de coliflor. Jo no li he vist mai la forma de coliflor. Està format per uns 85.000 milions de neurones. I algú pot pensar, home, amb tantes neurones, esclar que pot fer tantes coses sofisticades com pensar, crear, interpretar una poesia, etc. Doncs bé, el nombre de neurones no és important. Sí que és important, clar, si en tinguéssim, no sé, 3.000 com un cuc, hi ha cucs que tenen unes 3.000 neurones, òbviament no pensaríem com pensem. Però entre tenir-ne 85.000 milions, o 80.000, o 90.000, no hi ha cap diferència. L'important no és tant el nombre, sinó les connexions entre les neurones. La vida del nostre cervell, tota aquella vida que genera la nostra ment, es basa en les connexions entre les neurones. Tenim al voltant d'1 bilió de connexions dins del cervell. Si agaféssim totes aquestes connexions i les anéssim empalmant una darrere l'altra com un gran cable, aquest cable d'un sol cervell humà faria 4 vegades la volta a la Terra. Això jo penso que es dona molta més idea de la complexitat que governa els nostres comportaments. A mi m'agrada comparar el cervell amb un joc de papiroflèxia. Coneixeu la papiroflèxia, l'origami que diuen els japonesos? Bé, allò que veieu allà és un cervell fet amb papiroflèxia. Imagineu-vos que a mi m'haguessin convidat a venir aquí no per parlar sobre el cervell, sinó per fer un taller de papiroflèxia i ensenyar-vos coses que després poguéssiu utilitzar als vostres centres educatius. Jo hagués vingut, però, ostres, despistat com soc, no m'haguessin recordat de preparar els bocins de paper per fer el taller fins just abans de sortir de la facultat. I ràpidament hagués agafat la màquina que tenim allà de tallar i hagués començat a tallar trossos de paper ràpid, perquè se m'escapa el tren, que és més ecològic que venir amb cotxe, per pujar fins a Terrassa. Clar, anant ràpid, alguns trossos de paper, ara haig de deixar això, després ho torno a agafar, suposo que em seguiu sentint bé al final. Bé, jo agafaria els trossos de paper, els repartiria per aquí. Com que els hauria tallat de qualsevol manera, alguns us tocaria un tros de paper rectangular, bonic, a d'altres seria un tros potser quadrat, a d'altres seria petit, molt més petit o encara més petit, alguns seria petit o gros, però sense voler l'hagués tallat una punta i donaria un tros de paper escapçat, i el repartiria i diria, bé, ara anem a fer figuretes de paper amb això, i cadascú li toca el tros que li toca. Amb els papers aquests, clar, doncs què podríem fer? No sé, des d'un lluitador de sumo, jo no en sé de fer papiroflèxia, honestament. Quan buscava imatges per internet em va sortir un lluitador de sumo i em va fer gràcia, perquè no sé com acaba amb calçotets i tot. Allà teniu la forma de fer-ho, si us interessa. Coses més normals, començaríem per un ocellet, un vaixell, i potser acabaríem fent un dinosaure i tot. Jo diria que agafeu el vostre tros de paper, doblegueu aquesta punta, doblegueu l'altra, ara gireu per aquí, ara gireu per allà. Clar,
Els que tinguéssiu un tros de paper rectangular i ben bonic, en principi us podria quedar una figureta bonica. I aquells que haguéssiu tingut un tros que li falta una punta, doncs hagués sortit un ocellet de paper sense una de les potes. A no ser que haguéssiu sigut prou hàbils, com perquè si falta una punta, abans de començar a doblegar, el redoblegueu i el reconvertiu en una altra vegada un rectangle amb totes les seves puntes. I a partir d'aquí comenceu a fer el vostre ocellet. I el cervell es forma de la mateixa manera. De la mateixa manera. Tots nosaltres, els nostres alumnes, partim d'un substrat genètic inevitable i ineludible. Una part biològica que no podem alterar de cap manera. És el full de paper que us hagués tocat. Aquest substrat biològic, aquest conjunt de gens, el nostre genoma, prové la meitat de la nostra mare, l'altra meitat del nostre pare. I clar, no hi podem fer res, tenim els pares que tenim, els nostres alumnes tenen els pares que tenen i els gens que els hi han passat. Tots tenim tots els gens, tots tenim al voltant d'uns 20.500 gens duplicats, dos de cada, el que ve del pare i el que ve de la mare. Tots tenim tots els gens, però tenim diferents variants per cadascun d'aquests gens. Això es veu molt bé amb els grups sanguinis. Tots tenim un gen que diu que hem de tenir un grup sanguini. Però tenim ja diverses variants que fan que alguns de nosaltres, el nostre grup sanguini sigui l'A, d'altres sigui el B, d'altres el 0, d'altres la B. Aquí no hi ha volta de full. Allò que diuen els gens és, si els gens diuen que el nostre grup sanguini ha de ser l'A, serà l'A, i prou. D'aquests 20.500 gens, n'hi ha uns 8.000 que actuen en algun moment en el nostre cervell. Ja sigui per formar-lo, ja sigui per fer-lo funcionar, ja sigui perquè s'alimenti, perquè reaccioni als estímuls externs, pel que sigui, són molts. No només fan això, la major part d'aquests 8.000 gens fan altres coses també a altres parts del cos, però actuen al cervell. Per tant, hi ha un component biològic ineludible. D'aquests 8.000 gens, tots tenen també diverses variants, com en el cas del grup sanguini. Diverses variants que fan que, portat a l'exemple de la papiroflèxia, algunes persones tinguin un full de paper més gros, o més petit, o una mica esbiaixat, o com sigui. I amb això no hi podem fer res. Cadascú té el material biològic que per naixement li ha tocat tenir. Hi ha persones que, i aquesta paraula és molt important, quan neixen, ja neixen més o menys predisposats, però no determinats, predisposats a ser més creatius que d'altres, o tenir un nivell de creativitat musical, coneixem gens implicats en creativitat musical que d'altres, o més capacitat de memòria, o més capacitat d'interacció social, o més impulsius, o més reflexius, és igual el que vulguem, però naixem predisposats, no determinats. El grup sanguini era determinat, no hi havia volta de full. Aquí no. Quina és la diferència? La diferència és la manera com pleguem el nostre full de paper. Aquesta és la feina de l'educació. L'educació el que fa és doblegar, no físicament, com per fer un ocellet, però sí alterar les connexions del cervell, de manera que al final funcionarà d'una manera o d'una altra, influït pels gens, sí, però influït, no determinat. Podem tenir un full de paper molt bo, com aquest, i si no el dobleguem bé, jo, repeteixo, no en sé gens, si jo intentés fer aquí un ocellet de paper sortiria un bunyol, si no el dobleguem bé, per molt bona predisposició que hi hagués a moltes coses, el resultat final serà bastant pobre. Si en canvi el tros és molt més petit o li falta una punta, però el sabem doblegar bé, podrem generar un bon ocellet de paper.
El rècord, sabeu quin és el rècord de fer un ocellet de paper? El té un rellotger català, Rècord Guinness, que va fer un ocellet amb les seves pinces a partir d'un rectangle que feia 0,33 per 0,36 mil·límetres. I és un ocellet perfecte. Clar, és petit, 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 clar. Home, és que el paper era petit, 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 però és perfecte. Molt més perfecte que l'ocellet que hagués pogut fer jo amb aquest paper. Aquesta és la funció de l'educació. Educació entesa en sentit ampli, a les aules, per descomptat, però a casa, a la família, a la societat, tot aquell ambient que ens envolta va modulant les connexions que hi ha dins del nostre cervell. I de fet el que parlaré més a partir d'ara serà de les connexions aquestes. No només amb els aprenentatges, no només amb el fet d'aprendre la llista de Reis Gots, ja sé que ara no es fa, però és el meu trauma d'EGB, aprendre la llista de Reis Gots. No només, ara, no sé, suposo que hi ha algun professor de ciències, de biologia, ara seria aprendre el cicle de Krebs o la fotosíntesi, no em refereixo només a això, això també altera les connexions del cervell, sinó també a les actituds, a la forma com sociabilitzem, com responem als altres, com deixem que els altres ens influenciïn a nosaltres. És el que aquí intento representar amb aquelles dues figures, també són de piroflèxia, és el Darth Vader i el Yoda, de la Guerra de les Galàxies. Soc de la generació de la Guerra de les Galàxies, jo tenia, no sé, 10 o 11 anys quan vam fer la primera pel·lícula, per tant, s'ha d'imaginar que em va impactar molt, va canviar molt les meves connexions neurals, durant molt temps volia ser astronauta, no us podeu imaginar. Doncs, aspectes de caràcter, de comportament, que represento aquí amb aquestes dues figuretes aparentment de caràcters molt contraposats. Suposo que més o menys els coneixeu. Bé, d'aquesta capacitat de l'educació de modular les connexions del cervell, el nom me l'he inventat jo, és la part de propaganda. N'he dit cerebroflèxia, comparant amb la papiroflèxia del cervell. Si us interessa, algunes de les coses que diré avui i d'altres les vaig recollir en aquest llibre que va sortir publicat fa uns 9 mesos, més o menys, i d'aquí uns mesos en sortirà un altre publicat per Rosa Sensat, molt més dirigit cap a educadors. Estic escrivint encara, per tant no tinc data. Avui aquest matí estava escrivint justament l'adolescència. Bé, veiem com funciona, hem vist com aquesta imatge del cervell d'una part biològica, que no podem tocar. Clar, no la podem tocar, jo soc genetista i em dol dir-ho, però com no la podem tocar, oblidem-la, cadascú té la que té. Sapiguem que hi ha diferències, sapiguem que segons què, a segons qui, no li podem exigir perquè no ho donarà. Però, un cop som conscients d'això, que no cal saber la genètica per ser-ne conscients, oblidem-ho, dediquem-nos a l'educació. Si ens dediquem a l'educació, és a dir, anem a la part de l'oplegat, de fer les connexions aquestes, la primera pregunta que ens hem de plantejar és per què ha de servir l'educació? Perquè l'educació pot servir per moltes coses diferents i depèn de quin sigui l'objectiu final que nosaltres volem, les estratègies pedagògiques hauran de ser unes o unes altres. L'educació pot servir per fer persones que, quan siguin adultes, siguin crèdules i submises, que no es revoltin contra l'ordre establert, encara que aquest ordre sigui injust, i que a més riguin les gratuïtes dels governants. L'educació pot servir per això. I per fer professionals que es passin 12 hores cada dia a la feina rendint molt. L'educació pot servir per això. De fet, durant molts anys, fa molts anys que no, però durant molts anys, aquí ha servit per això, per adoctrinar. A molts països del món, encara ara, l'educació serveix per això. Les estratègies pedagògiques, si la volem utilitzar per això, seran diferents a si la volem utilitzar a l'educació, perquè per mi ha de ser l'objectiu global de l'educació. I tot el que diré a partir d'ara ho baso en aquest objectiu, que és ajudar les persones a créixer en dignitat.
que és una d'aquelles paraules que ho vol dir tot i que potser no vol dir res. Clar, la dignitat és el respecte que cadascú mereix per ser com és, les possibilitats de poder millorar com a persona, personals, col·lectives, i oferir als altres de la societat el mateix respecte que tu demanes per tu mateix. Per mi això, clar, ho inclou tot. Inclou la sociabilització, inclou treballar en grup, inclou saber treballar individualment, però no egoistament, o no sempre egoistament. Inclou també la part professionalitzadora de l'ensenyament, esclar que sí. Ens passem 8 hores cada dia de mitjana a la feina, o més. Per tant, la feina, la professió, forma part important de la nostra vida, d'aquesta dignitat, però no és, per descomptat, només això. Per tant, és un concepte molt més ampli, però que passa pel bé comú, per la societat. Almenys jo penso que l'educació ha de servir per això. Podríem estar d'acord o no, però si assumim, si ens poséssim d'acord amb la definició aquesta, o amb la que vosaltres diguéssiu, un cop un té clar quin objectiu persegueix en l'educació, la segona pregunta hauria de ser què, quan i com hem d'ensenyar per assolir l'objectiu aquest. I és una pregunta que a mi no m'agrada. No m'agrada el verb ensenyar. Jo penso que el que ens hauríem de plantejar és què, quan i com hem d'aprendre. Però no perquè haguem d'aprendre moltes coses noves. Sí que hem d'aprendre coses, cada dia aprenem coses. Estem aquí i espero que alguna cosa nova us pugui aportar. Cada any segur feu un curset o un altre o participeu d'algun grup de discussió o ni que sigui a les reunions de claustre discutiu amb el sentit d'intercanviar idees, no de barallar-se, a vegades també. Però discutiu amb els companys i us aporten coses i els hi aporteu coses. Tot això és aprenentatge. Però no em refereixo a aprendre en aquest sentit de la paraula, sinó amb l'actitud que com a docents tenim quan entrem a l'aula. Si entrem a l'aula pensant avui ensenyaré a... Tu em semblava que eres biòloga, no? Per la cara que has posat quan ho he dit. Ensenyaré el cicle de Krebs, és el cicle que ens permet obtenir energia, la màxima energia possible. Els que no sigueu biòlegs. O ensenyarem, no sé, la llista dels Reis Gots, o ensenyarem les normes ortogràfiques de no sé què. És igual. Si entrem a l'aula pensant avui ensenyaré a... No cal dir-ho, només pensar-ho amb la nostra actitud, estem fent que dins del cervell dels alumnes s'activin xarxes neurals relacionades a ensenyar, no a aprendre, que és el que nosaltres volem, que aprenguin coses. Si entrem a l'aula pensant avui aprendrem tots, jo també, clar, jo aprendré coses diferents. El rol del professor sempre ha de ser diferent, és diferent, ha de ser diferent que el dels alumnes. Per tant, aprendrà coses diferents que els alumnes. Però sempre s'aprèn d'una classe, sempre aprens exemples diferents de les preguntes que et fan, sempre s'aprenen coses, de qualsevol interacció humana. La interacció humana en una aula és immensa, com ja sabeu, també o millor que jo. Vaig estar també 5 anys, vaig estar 3 anys a IGB, fent classes a 6è, 7è i 8è de l'antiga IGB, i 2 anys més que era tercer de Buquicou, mentre feia la meva tesi. No tenia bones notes, no em van donar beca, i per pagar-me les garrofes, vaig casar i tot, mentrestant necessitaves pagar una hipoteca, treballava en una escola on es feia la meva tesi, i després he anat fent classes a la facultat. Doncs sabem que la interacció humana és molt intensa en una aula. Per tant, sempre aprenem coses. El fet de pensar, avui aprendrem, activa xarxes neurals d'aprendre al cervell dels alumnes. Després us explico per què al final. Deixem un altre misteri pel final. No és la panacea, perquè ningú es pensi que demà entrarà a l'aula pensant avui aprendrem i de sobte tots es posin a aprendre perquè no funciona així. Tant de bo fos tan fàcil, no ho és. Però tenim
un petit percentatge ja ha guanyat, i hem fet un petitet pas cap a la bona direcció del que nosaltres volem, que és que acabin aprenent alguna cosa. I aquestes són les dues preguntes que jo crec que són crucials en l'educació.